complicada, no? Entre tota la qüestió fiscal i l'augment de l'IVA, això ha fet que molta gent s'espanti d'anar al teatre, més la crisi pròpia del sector i de tot plegat, però bueno, això és per una banda. Per l'altra banda també el que s'està donant és que molta gent està generant moltes coses noves, molts projectes nous. Les sales alternatives estan cada vegada, no sé, com inventant-se noves coses, no? I jo crec que també la gent de la professió ens estem inventant coses noves. Ens atrevim a fer projectes que abans no ens atrevíem, potser, no sé, no? Quan la gana apreta, la creativitat salta al poder, no? I, per exemple, tu ara en què estàs ficada? Què estàs fent? Doncs, a part de feines d'actriu que van sortint, per sort, toquem fusta, també m'he embolicat una mica amb la gent del Tantarantana, del Teatre Tantarantana i de l'Àtic 22, que és l'espai que hi ha a dalt, que l'han agafat des de fa uns mesos, estan gestionant, un espai que seria l'alternativa a l'alternativa, no? I ens hem inventat un cicle de programació que es diu Curts de Teatre. Està format a partir d'espectacles, formats a partir de peces curtes, però gestionades per un mateix equip artístic, que en el fons el que els estem donant és la possibilitat de generar un discurs estètic, un discurs de contingut. Per exemple, ara mateix estem programant, em sembla que us sona, no sé per què, no? Estem programant un espectacle que es diu No pujaràs a l'àtic, sí, ja vam ensenyar el programa. Per això ho dic, em sembla que us sona. I és un espectacle escrit i dirigit pel Jumon R i la Daniela Feixas, i és una experimentació sobre el gènere del terror en teatre. Són 3 peces curtes sobre les històries de por, els contes abans d'anar a dormir, però fets teatre. Llavors és com oferiu l'espai perquè cadascú faci el que vol, no? De certa manera. Una mica sí, no limitem els temes com en altres programacions de peces curtes, que et diuen, no, escriu-me sobre tal tema. Nosaltres aquí el que fem és una programació B a la programació de l'Àtic 22, ells tenen la seva programació, i un mes sí, un mes no, una mica tampoc no ens hem marcat programar cada mes una cosa, sinó a la que trobem algun espectacle que ens agrada, que ens agrada com està muntat sempre a partir de peces curtes, doncs els deixem aquest espai a les companyies o als autors, perquè diguin, doncs jo vull escriure sobre tal cosa. Per quanta gent més o menys pot estar de públic allà? Doncs depèn de l'espectacle i de la disposició, però sobre una mitjana de 40 persones. Ara per això esteu amb l'Àtic o acabem aviat? Ara estem fins a finals de novembre i doncs t'espero a l'Àtic 22 i al curs de teatre. Home, i tant. Doncs molta sort per aquesta proposta. Moltes gràcies a vosaltres. Salut! Salut!